venga, nois, comencem el taller. Qui vulgui que fem una parella. El que farem avui és bastant simple, però molt profitós. És a dir, què passa quan alguna cosa surt malament? Què passa quan estàs ballant i dius, ara què faig? Ara m'he anat, ara no trobo l'1, ara no sé què faig amb la meva vida, no? Aquells moments així d'incògnita, i sobretot pel noi, que és el que ha de més o menys conduir, no? Dintre de tot. Doncs bueno, hem preparat pues, un petit moviment que el posarem en diferents llocs, a diferent ritme, perquè us encaixi amb tot tipus de cançons. Doncs vinga, nois, acabem aquí el taller. Gràcies a tots, esperem que us hagi agradat. La setmana que ve, més. No falteu!